van a fer, després vindran els de segon i els de tercer. Però jo, com sempre, en el meu pla de pesat, indicar diverses qüestions importants, perquè ja heu vist que avui l'afluència de gent és considerable. En primer lloc, us agrairíem no fer fotos perquè ja tenim una mare de l'AMPA en la càmera, aquesta càmera és del col·legi, per tant està fent fotos que les passarem, igual que el vídeo. No fer fotos en les carrers per a no distraure els xiquets i les xiquetes. L'important és que estiguin el més possible concentrats en el que tenen que fer. D'acord? I després, quan publiquem les fotos i el vídeo, us tinc de recordar per el reglament de protecció de dades que són d'ús domèstic. Què vol dir això? Que sí, les podreu descarregar, per a tindre-les en casa, per si me vull posar el salvapantalles a l'ordinador, que està molt bonic, vull imprimir una foto i fer un quadre perquè el meu fill no la filla així de categoria. Ara bé, si transcendeix això, publicació en Facebook, Instagram i tal, ahí podem estar en la comissió d'un delicte i ahí està la situació. Segona qüestió important. Per respecte, sabeu que ara acabaran de cantar els de primer i si entraran els de segon. Per favor, és molt brut, no hi cal. Perquè ja sabeu que aquestes interrupcions són les que poden trastocar el desenvolupament de l'activitat. I, per supost, al final, quan acaben, tots aquells que tingueu els vostres fills i filles, o nets, o coneguts de primer i tercer, s'agrairíem que abandonaren la sala per a que pugui entrar, que hem tingut ahí fora, a les famílies de quart, cinquè i sisè. Jo ja me callo perquè el més important ve ara. Gràcies. Espero que us passeu molt bé i gaudim a tots nosaltres de les cançons que us aneu a cantar, perquè les he preparat amb molta il·lusió. Per això us demanem el màxim silenci i la màxima atenció mentre els grups estan actuant. Us recordem que no es poden fer fotos ni vídeos i us recomanem que poseu el mòbil en silenci per a que no es distraga alguna cridadeta o WhatsApp. Comencem escoltant als alumnes de primer, que van a cantar una bonica cançó que parla d'una nova estació, que està a punt d'entrar. Escolteu-la ben atents per saber com s'heu de preparar a tots vosaltres, els alumnes de primer, amb l'hivern ja arriba.